Bon vespre, és dilluns 3 d'abril. 6.500 metres quadrats per concentrar teixit industrial. Aquest és el terreny que destinarà l'Ajuntament per potenciar l'arribada d'una cinquantena de noves empreses a la ciutat. La intervenció que es portarà al ple del mes d'abril pretén impulsar l'activitat econòmica i, en conseqüència, augmentar l'ocupació laboral. Alejandra Sandoval, Joan Carles Torres, Antonio Roa, Marta Salido, Gemma Montero i Rosa Morales són els noms dels 6 candidats que acompanyaran Joan Mena a la llista electoral d'En Comú Podem a les eleccions del pròxim 28 de maig. La formació ho ha anunciat aquest cap de setmana en una jornada programàtica a Cal Balsac. El femení del Club Natació Sabadell ha tornat a fer història alçant la seva 6ª Champions. Les waterpolistes dirigides per David Palma van assolir la fita aquest dissabte a Canllong, superant el Centre Natació Mataró per 8-9 en una final europea 100% catalana. Maica García i Mati Ortiz van ser les encarregades d'aixecar el trofeu de la Champions davant una afició entregada a les campiones. I en cultura, el diumenge de Rams ha tornat a reunir milers de persones arreu de la ciutat. La parròquia de Sant Fèlix, la de Sant Vicenç de la Creu Alta i el Santuari de la Salut van aplegar centenars de famílies que van beneir la palma i el palmó i transmetre aquesta tradició de generació en generació en una jornada molt primaveral. L'Ajuntament destinarà 6,5 hectàrees a les empreses industrials per tal de potenciar l'activitat econòmica a Sabadell. L'objectiu és assegurar la instal·lació d'una cinquantena de companyies que augmentin l'ocupació laboral, a més de la recaptació d'1,2 milions d'euros anuals destinats a les despeses corrents. És la primera vegada que es tramita una gestió d'aquesta magnitud a la ciutat. Més de 65.000 metres quadrats de sòl industrial dividits en 5 finques per potenciar l'activitat econòmica i l'ocupació a la ciutat. Aquestes 6,5 hectàrees suposaran un 13,3% de superfície més destinat a l'activitat industrial. L'Ajuntament les traurà a concurs públic per adjudicar-les a aproximadament una cinquantena d'empreses en règim de lloguer i estan ubicades a Sant Pau de Riusec, Can Roqueta i Can Gambús. Demà, el ple municipal del mes d'abril es traurà a concurs del primer paquet de solars i s'espera que tots els terrenys estiguin adjudicats abans que acabi l'any. Ens hem esmerçat molt a l'hora de fer els plecs de clàusules en també premiar molt empreses que nosaltres en diem de valor afegit. És a dir, empreses que creïn ocupació i que siguin sobretot molt relacionades amb el món de la innovació i de la tecnologia. La concessió serà de 40 anys i les empreses hauran de pagar un cànon anual que suposarà l'ingrés d'1,2 milions d'euros en despeses corrents del consistori. L'alcaldessa també ha volgut destacar algunes col·laboracions amb empreses externes, com és el cas del Hub Aeronàutic, l'Escola d'Infermeria i el Campus de la Ciència de la Vida i la Salut, o intervencions anteriors com la modernització del polígon de Can Roqueta per estabilitzar la situació ocupacional. L'Ajuntament ha impulsat un pla d'accions preventives davant les plagues de paneroles i rates, especialment habituals durant les èpoques de més calor. Les actuacions de revisió del clavegueram van començar el passat 1 d'abril i fins al dia 15 s'inspeccionaran els 3 primers districtes. Amb l'inici de la segona quinzena, els tècnics faran actuacions a les zones restants. Les plagues de paneroles i rates van ser la tònica habitual als barris de Sabadell durant els passats mesos d'estiu. El canvi climàtic i la sequera agreugen una situació denunciada fins a 1.100 vegades l'any 2022. Aquesta xifra suposa un augment considerable en relació a les 900 queixes de l'any anterior. Donades les condicions desfavorables, l'Ajuntament ha impulsat un programa d'actuacions preventives. Aquest es va posar en marxa el passat 1 d'abril i consistirà en una revisió del clavegueram en profunditat. I bàsicament el que fem és fer una sèrie d'inspeccions en el clavegueram per detectar si hi ha activitat de paneroles i de rates, rosegadors, bàsicament, i aleshores fer l'avaluació de la situació, fer la intervenció que es consideri en cada cas i, si fa falta, fer-ne un seguiment. Des d'inicis de mes, els tècnics realitzaran les respectives actuacions als 3 primers districtes de la ciutat i a partir de la segona quinzena se seguirà el mateix protocol amb els 4 restants. També s'ha fet una crida a la col·laboració ciutadana. I aquest matí l'atropellament d'una persona ha interromput durant una hora la circulació dels trens de les línies R4 i R12 de Rodalies entre Sabadell Sud i Terrassa. La circulació s'ha restablert ràpidament a mig matí per una via, però amb retards que han arribat a superar els 20 minuts.
I Sabadell acull un any més la Fira Sakura Matsuri en el que serà la seva segona edició a la ciutat. Per parlar-ne avui ens acompanya el portaveu de Junts per Sabadell, Lluís Matas. Bon vespre. Bon vespre, què tal? Explica'ns en què consisteix aquesta fira que ja fa dies que està en marxa. Doncs bé, molt contents de que hi hagi aquesta segona edició de la Fira Sakura Matsuri. Això va començar fa uns dies amb la plantació d'un cirerer, amb el cònsol i amb la gent de la Fundació i amb el regidor de Sabadell. I per tant, doncs, nosaltres creiem que aquesta història d'amor entre Sabadell i Japó doncs, també simbolitza aquesta plantació d'aquest cirerer que floreixi i que no sigui flor d'un dia. Per tant, doncs, aquesta edició que comença doncs, ha començat aquests dies i que tindrà lloc durant tot el mes a Sabadell, doncs, bueno, diferents esdeveniments al voltant de la gastronomia, de la cultura, de les arts marcials, del còmic, del manga, en diferents llocs de la ciutat i que acaben doncs, amb aquell cap de setmana de mitjans d'abril doncs, a la Fira Sabadell, on hi haurà doncs, el màxim, diguem-ne, aquests 45 estants i aquest centenar d'activitats durant la fira, però el que podem dir és que Sabadell respira a Japó durant tot aquest mes d'abril. La Fira Sakura Matsuri al final és un projecte més no, dels que teniu en el marc de la projecció de ciutat de Sabadell. Està clar, nosaltres vàrem enfocar des del minut zero el turisme a Sabadell com a dinamització de la cultura i de l'economia i de l'esport. I en la vessant econòmica, la vessant firal, amb la vessant dels esdeveniments importants que volem fer de Sabadell doncs, capital, doncs vàrem organitzar doncs, aquesta primera edició del Sakura Matsuri. Va tenir un èxit inesperat, 10.000 visitants amb totes aquestes diferents activitats al voltant del món japonès i aquesta segona edició que encara ha vingut més per créixer i consolidar-se amb aquest suport diguem-ne, institucional del Consolat de Barcelona de Japó i de la Cambra de Comerç, de la Fundació La Caixa, de la Universitat Autònoma, per tant, diferents entitats importants que hi ha al darrere d'aquest esdeveniment i que han atret a milers i milers de sabadellencs i no sabadellencs perquè és un esdeveniment doncs, que atrau gent de tot Catalunya. La novetat de l'edició d'enguany és la tribuna Sabadell-Japó. Bé, al final la vessant econòmica no deixa de ser un dels punts forts d'aquest Sakura Matsuri. Aquesta trobada entre els empresaris i la gent que té interessos en el món econòmic japonès, que fabrica, ven, exporta, importa productes japonesos, també comerç local i petites entitats. Això li denominem el Tribuna Japó-Sabadell, però també hi ha encontres diguem-ne, a través de la Càmera de Comerç, amb l'Associació d'Empresaris Japonesos, i per tant doncs, fer créixer l'economia i fer que Sabadell sigui capital també del Japó. I això ho estem veient també l'efecte que té doncs, que empreses importants com Toyota doncs, s'instal·li a la ciutat. Per tant, tota aquesta marca Sabadell que fa créixer a l'exterior fa que doncs, empreses importants doncs, vinguin a instal·lar-se a la ciutat i aquest és un dels motius. Potenciar la marca Sabadell a través d'un esdeveniment com és el Sakura, però fer que tota la ciutat se'n surti beneficiada. En aquesta línia també esteu pendents no, de la candidatura de Sabadell per la Japan Week? Bé, estem molt contents perquè el Consolat ens hagi proposat a Sabadell doncs, ser capital d'aquesta Japan Weekend. La Japan Week el que fa és que una ciutat internacional doncs, acull durant tota una setmana doncs, la capitalitat internacional del Japó. Que això ens ho hagin proposat a Sabadell doncs, és un reforç a tota aquesta feina que estem fent al voltant de la relació entre Japó i Catalunya i Sabadell amb totes les vessants culturals, gastronòmiques, econòmiques, etc. Per tant, doncs, hem presentat doncs, aquesta setmana passada doncs, la candidatura i esperem doncs, que tingui èxit aquesta proposta. Si no és aquest any, serà el següent, però nosaltres estem molt contents. Només del fet de que se'ns proposi i que puguem presentar la nostra candidatura faria de Sabadell doncs, situar aquesta xinxeta de Sabadell-Japó al mapa i per nosaltres seria un orgull. El fet de situar Sabadell al mapa també és una de les propostes del vostre de les vostres propostes no? de cara a les eleccions que presentàveu la setmana passada. Sí, com molt bé dius, la setmana passada vam presentar doncs, el Sabadell Ciutat d'Oportunitats, que és el projecte de ciutat que tenim des de Junts per Sabadell. Volem fer de Sabadell capital, una ciutat de les oportunitats, unes oportunitats per treballar, per viure, per estudiar, per gaudir amb la vessant més econòmica i en la vessant d'una ciutat moderna, més sostenible, més del segle XXI. També amb aquesta transformació de la ciutat, amb l'excusa de la Gran Via, doncs, transformar tota la ciutat que sigui una ciutat més sostenible, més acollidora, més atractiva.
i potenciar molt l'economia, i ho vàrem dir amb dos vessants, amb el que és el 22 arroba sabadellenc, aquesta transformació del polígon sud-oest, i el que és el rectangle del coneixement al voltant de la Gran Via, i tots aquests actius que tenim a la ciutat, que van des del Taulí fins a l'aeroport, passant per l'Autònoma, l'ESDI, la Fira, i nosaltres el que volem és que Sabadell doncs, sigui capital, que exerceixi de capital, i jo crec que Sabadell valorarà la feina que hem fet durant aquests 4 anys, des de l'oposició, però amb una posició constructiva, amb una posició del Sabadell del Sí i amb un projecte de ciutat en positiu. I jo crec que qualsevol opció de govern en les properes eleccions del mes de maig passa per Junts, i en aquest sentit doncs, mà estesa per tots els que vulguin sumar pel Sabadell del Sí per fer una ciutat doncs, més moderna, més verda, més sostenible i econòmicament més pròspera. Ara deia que qualsevol govern municipal passa per Junts. Durant aquests 4 anys també ho ha fet. Quina és la valoració que feu des del partit de com han estat durant aquests 4 anys la vostra tasca? Doncs molt contents, perquè podíem optar per dos camins. El camí de la confrontació i de la crispació, o el camí d'en positiu i de sumar. Sumar per la ciutat en base als grans projectes que portàvem a la campanya electoral del 2019. Bàsicament era potenciar l'economia i la marca Sabadell i transformar la Gran Via. Això, doncs, hem arribat a acords amb el govern de la ciutat a través de la negociació de pressupostos. Any rere any hem anat renovant aquests acords i, per tant, molt satisfets perquè arribarem al final del mandat amb els deures fets. Quins són els deures fets? Doncs transformar la Gran Via, aquesta autopista urbana que contamina aquests 53.000 veïns i veïnes que viuen al voltant de la Gran Via i que veuen que la seva qualitat de vida no arriba als mínims exigibles, i per tant doncs, el que volem fer és transformar la ciutat. Arribem amb els deures fets i crec que hem sigut decisius i serem decisius de cara al futur, i jo crec sincerament i creiem que la feina està ben feta i qualsevol opció, com deia, doncs qualsevol opció de futur passarà per Junts i mà estesa, com bé deia, amb la taula de negociació per formar un govern en positiu de cara a partir del mes de maig d'aquest any. Ara ja amb la mirada posada a les eleccions, quina creu que serà la situació que tindrem a partir d'aquest 28 de maig? Bé, jo em presento per ser alcalde i per guanyar les eleccions. Per tant, doncs, nosaltres som molt optimistes, perquè jo crec que la feina que hem fet és molt bona. Nosaltres ens devem en els nostres valors, amb els quals es varen presentar en el 2019. Hem complert, hem sigut rigorosos, hem fet una bona gestió amb els recursos que hem pogut gestionar a través d'aquests dos programes, com dèiem, de transformació de Gran Via i de projecció de ciutat i turisme, i jo crec que ens anirà bé, estem molt contents, portem una llista amb gent preparada per governar, i per tant doncs, les millors expectatives de cara al maig del 23. Al final vostè ha optat no, per exercir una política en positiu i espera que la ciutadania li reconegui. Bé, és que jo crec que no hem vingut a fer política de crispació ni la política del no a tot, ni de la pancarta. Hem vingut a buscar solucions, hem vingut a ser útils. I ser útils a la política i rellevants a la política és incidir en les polítiques que facin millorar la ciutat. I de fet jo dic que sóc independentista i som independentistes per millorar la qualitat de vida de la gent, i ho podem fer des de la ciutat, des de Sabadell, i per tant doncs, que millori la qualitat de vida de la gent doncs, també és fer polítiques en positiu per tirar endavant doncs, els projectes que necessita la ciutat en uns moments complicats econòmicament, i per tant nosaltres hi serem i ens hi trobaran tots aquells que vulguin sumar en positiu. Doncs Lluís Matas, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i molta sort en aquest nou camí. Moltes gràcies. I continuem amb més notícies. Sabadell en Comú Podem va desvetllar aquest cap de setmana els 7 primers noms que conformen la seva llista electoral. El portaveu Joan Mena va presentar-los en el marc d'una jornada programàtica del partit. La setmana passada la formació va anunciar el seu acord de coalició amb Guanyem Sabadell. En Comú Podem va presentar dissabte al migdia els 7 primers noms de la seva llista electoral. La coordinadora Alejandra Sandoval és la número 2, seguida del periodista Joan Carles Torres, del 3, l'historiador Antonio Roa, en quarta posició, i la sociòloga Marta Salidó, que no va poder assistir a l'acte, com a cinquè nom. Gemma Montero, que es presenta com a independent,
És la número 6 i tanca aquest set inicial la delegada sindical de Comissions Obreres a l'Ajuntament, Rosa Morales. Són una candidatura guanyadora que té el compromís de poder governar aquesta ciutat pensant en tots els barris, pensant en que no hi hagi cap ciutadà i cap ciutadana de Sabadell que es quedi enrere i, per tant, que tothom tingui els mateixos drets independentment del barri o del territori que visqui de la ciutat. Un equip compromès i un equip que també representa aquest equilibri territorial i, per tant, també que pot aportar el bo i millor de Sabadell en Comú Podem en aquesta ciutat. Els primers candidats formen part d'En Comú o de Podem i també n'hi ha d'independents, però Guanyem Sabadell, que es va adherir a la candidatura encapçalada per Mena, també hi tindrà representació. Estas personas que ahora están importantes en nuestro espacio, que es Guanyem, las personas que venimos del espacio de Podem y las personas de Sabadell en Comú. Nosotros somos la izquierda real, la izquierda transformadora, la izquierda que realmente va a pensar con conciencia, con corazón en las condiciones y mejorar las necesidades de las personas. El partit va realitzar una jornada programàtica per ultimar detalls del seu programa electoral, que comptarà amb 330 propostes, posant especial atenció a la millora de la vida als barris. Hi ha poc menys de dos mesos per a aquests comicis municipals. La Crida per Sabadell es va reunir en una assemblea on va aprovar el seu programa electoral. La portaveu Nani Valero, la regidora Anna Lara i el número 3 de la formació Oriol Rifé van presentar tres propostes concretes al casal Pere IV. Dissabte al matí, la Crida per Sabadell va convocar una assemblea amb l'objectiu d'aprovar tots els punts previstos pel seu programa electoral de cara a les eleccions municipals. L'acte es va dur a terme al casal Pere IV i els membres de la formació van presentar tres de les seves propostes en cas d'avenç als comicis en una atenció a mitjans posterior. Per començar, van fer èmfasi en el compromís amb la millora de l'equipament del mercat de Campoamor per potenciar les estructures del sud de la ciutat. Per nosaltres, la dinamització dels barris del sud gira al voltant del mercat de Campoamor. El projecte que teníem el mantenim, el posem de nou sobre la taula. És un espai que ha de ser, a part de tot el tema lligat al producte de proximitat, ha d'anar també lligat a un espai de cohesió social. També van parlar sobre l'emergència climàtica i van exposar les seves alternatives apostant per l'energia sostenible. Una de les nostres prioritats és que els propers 4 anys tirem endavant els mecanismes per poder cedir sostre públic per l'accés a l'energia sostenible, per les comunitats energètiques, perquè siguin sostenibles i també sigui un accés econòmic per a les famílies. Un altre eix tractat va ser l'educació pública, centrada concretament en el projecte de municipalització de les escoles bressol. Considerem que és responsabilitat de l'administració pública i de l'Ajuntament, concretament, garantir un bon servei i assegurar que tothom pot tenir un accés a aquestes escoles bressol, independentment de la seva situació socioeconòmica. La formació ha seguit un procés participatiu per conformar un programa amb més de 800 propostes i el pròxim 14 d'abril presentarà la seva llista electoral. I obrim plana esportiva, el Club Natació Sabadell ha tornat a fer història alçant la seva 6a Copa d'Europa. Les waterpolistes dirigides per David Palma van assolir la fita d'aquest dissabte a la Finet World Aquàtics de Can Llong després de vèncer el Centre de Natació Mataró per 8-9. Maica García i Mati Ortiz van ser les encarregades d'aixecar el trofeu de les Champions davant una afició entregada completament a les campiones. Campiones d'Europa, la 6a Champions ja és una realitat. L'Astralpool Club Natació Sabadell va aixecar-la dissabte al millor escenari possible, a casa amb una Finite Work Aquatics a Bassà. Les jugadores de David Palma van signar un ajustat 8-9 a favor en una final històrica pel waterpolo espanyol contra l'Assolim Mataró. Aquest ha estat el duel per excel·lència de la temporada i el club va trencar l'empat a 3 triomfs alçant el trofeu al cel de Sabadell. El primer quart va ser un reflex de la igualtat entre tots dos conjunts. Anies Parr va obrir el marcador per les mataronines amb resposta de Stephens i un 1-1 a l'electrònic. El gen guanyador de les campiones va encendre's als segons 8 amb una Judit Forca especialment inspirada que va perforar la porteria d'Helena Sánchez fins a 2 ocasions, sumades als gols d'Ortiz i Van der Slot per col·locar el 2-5. Les exacampiones engegaven la represa amb tot a favor, però les waterpolistes de Dani Ballart no es van deixar anar, arriben a l'últim i decisiu quart amb opcions de remuntada. 5-7 i només 8 minuts separaven l'Astralpool d'una cita amb la història per continuar engrandint el seu palmarès d'or. Amb gols de Kesteli, Cambrai i Sílvia Benyó, les subcampiones van situar-se a 1 i la jove Elena Ruiz
va estrenar-se a la seva primera final per la Porta Gran, anotant el 7-9 amb resposta de Vanderkratz per situar-se de nou a un gol. Un bon atac, però, neix d'una bona defensa i l'aturada de Laura Estera Sevenich a falta de 20 segons pel final va ser clau per guanyar el títol. Amb aquesta victòria, les sabadellenques regnen de nou al continent des que van aconseguir la cinquena Copa d'Europa, també a Calllong, l'any 2019. Precisament aquest dilluns, les campiones d'Europa han estat rebudes al Saló de Plens a l'Ajuntament de Sabadell. L'alcaldessa Marta Ferrés, acompanyada de la resta dels regidors, han felicitat les waterpolistes i l'equip tècnic. No hi ha faltat el president del club, Claudi Martí. L'equip ha sortit al balcó per oferir el trofeu als veïns i veïnes de la ciutat i s'han fet una foto de família amb els representants del consistori. I en futbol, el Centre d'Esport Sabadell va fregar la victòria contra el filial de la Reial Societat. Després d'una primera meitat igualada i sense gols, els xuriordines van avançar-se amb un gol de Gavi Londó després d'un mal refús de Juanmi Carrión, que el va deixar sol davant Hortolà. Tot i el gol, els arlequinats van reaccionar de la millor manera i Cristian Herrera va tornar a aparèixer amb dos retalls màgics i un tir creuat per fer l'empat. Una jornada més, el partit del Sabadell no va estar exempt de polèmica i en els últims minuts Aran Barri va protagonitzar unes clares mans a dins l'àrea amb una jugada individual de Pau Víctor. L'àrbitre va interpretar que el central basc es trobava en una posició natural mentre queia a terra. Els de Miqui Lladó van tornar amb un punt d'or davant d'un rival de play-off i continuen fora del descens. La reacció de l'equip doncs, ha sigut bona, és cert que ells han fet un pas enrere i tu has pogut tenir més la pilota, però bueno, l'equip ha tingut molt bona cara i molt bona predisposició per treure algú d'aquí, ens emportem un punt que és bo i amb sensacions doncs, que ja no ens guanya ningú fàcilment. I en cultura, la Setmana Santa va arribar aquest cap de setmana a la ciutat amb la celebració del Diumenge de Rams a diversos punts de la ciutat. La parròquia de Sant Fèlix, la de Sant Vicenç de la Creu Alta i el Santuari de la Salut van reunir centenes de famílies que van sortir al carrer a Benei La Palma i a transmetre de generació en generació aquesta tradició de culte en una jornada molt primaveral. Sabadell va donar la benvinguda a la Setmana Santa diumenge al migdia amb la benedicció de la Palma. Aquesta tradició cristiana va plegar més d'un centenar de persones a la plaça Sant Roc. El mossèn Joan Nadal, rector de la Puríssima, va ser l'encarregat de beneir els presents i algunes famílies van quedar-se a la plaça per celebrar la posterior missa del Diumenge de Rams. Grans i petits van picar les seves palmes, palmons i rams d'olivera i els van enlairar al cel assolellat de la ciutat. Pues hem estat aquí picant la palma, que la meva ja està molt trencada, està molt xafat. Amb els avis i els papis. Pues hem beneït la palma. El cura surt, ens posem tots allà i ens tira aigua. La meva és així com de flor i me l'ha regalat la meva àvia. A mi igual, la meva àvia també. A banda de les celebracions de culte davant l'església de Sant Fèlix, els veïns i veïnes sabadellencs es van reunir també a la parròquia de Sant Vicenç de la Creu Alta i al Santuari de la Salut. La Fundació Privada Atendis va celebrar els seus 60 anys de vida en un acte al Teatre de la Faràndula. Presentat per la periodista Mònica Terribas, el moment més destacat de l'acte va ser l'estrena d'un documental que recull en 45 minuts el gran impacte de l'entitat a la ciutat sota la direcció de Luis Domingo. 60 anys al servei de les persones amb diversitat funcional i les seves famílies. Atendis va celebrar diumenge al vespre un acte molt emotiu al Teatre de la Faràndula amb l'estrena d'un documental sobre la història de l'entitat dirigit per Luis Domingo. És aquestes famílies, poques famílies, que l'any 63 van començar a tenir una visió de futur. Bueno, pues evolucionat fins al punt que avui pues, tenim 250 persones que són usuàries en 6 centres a Sabadell, per altra banda tenim 200 treballadors, i, bueno, i amb ganes d'ampliar, estem en un procés estratègic que volem ampliar, per tant, és seguir i anar sumant. El president d'Atendis, Josep Manuel Suárez, el conseller de Drets Socials, Carlos Campuzano, i l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, van intervenir-hi per fer honors a la trajectòria de la Fundació durant aquestes 6 dècades. Mònica Terribas va ser l'encarregada de conduir una ballada amenitzada per l'Òpera de Sabadell, que va interpretar fragments de Don Giovanni. 126 assistents, una platea gairebé plena, van culminar la vetllada amb l'encesa d'un 60 que va il·luminar la sala.
I després d'un cap de setmana amb altes temperatures, avui hem tingut un dilluns mig ennuvolat i s'espera que demà hi poguessin haver alguns ruixats. Ens ho explica el nostre company Lluís Mi Pérez a la previsió del temps. Un munt d'esternuts amunt i avall, i és que les al·lèrgies i els pòlens no paren de bellugar-se a tot arreu. Hola, què tal? Fa vent, sobretot aquest matí em feia molt a Tarragona, també durant tot el dia ha estat fent vent de tramuntana a gran part de l'Empordà, i aquesta tarda també s'han arribat a formar aquestes nuvolades que han deixat alguns ruixats, sobretot al centre de Catalunya. S'ha de dir que les últimes jornades ha plogut molt poc, i mireu, per exemple, la comparativa de pluja del mes de març d'aquest any respecte al mes de març de l'any passat. L'any passat va ser molt plujós, tot i que no ho sembli, l'any passat va ploure bastant. Qui agafés aquests litres per metre quadrat, que per exemple podem comprovar l'any passat a Olp, al Pallars, 80 litres, 131 en van caure a la Vall d'en Bas, a la Garrotxa, 187 per exemple a la Sénia, a les Terres de l'Ebre, fins a 45 litres a Lleida, però és que això va ser l'any passat. Mireu les dades d'aquest any, del que hem deixat enrere, del mes de març que hem deixat enrere. Aquests 21 litres, per exemple, a la Vall d'en Bas, a Barcelona, a Can Bruixa, per tant, al sud de la ciutat, 1 litre per metre quadrat. No hi ha arribat ni a ploure, ni a Manresa, ni a Lleida. Per tant, mireu aquestes comparatives. Primer element, aquest any està sent molt sec, preocupant, no cal dir-ho. I segon element, podeu veure les diferències entre un any i un altre en un mateix mes. Per tant, clima mediterrani a la seva màxima esplendor. De moment, aquesta nit i demà al matí, continuarem amb aquestes temperatures més aviat baixes. A partir d'ara mateix anirà baixant la temperatura i demà matí ens haurem d'abrigar. Tindrem algunes gelades, fins i tot a les valls del Pirineu. I de núvols demà al matí, pocs. Només alguns de prims o d'altres en forma de boira, fins i tot entre el Berguedà i Osona. El vent ja més feble, però encara una mica reforçat al nord del Cap de Creus. Demà a la tarda, com ha passat avui, tornaran a inflar-se els núvols, sobretot a la Catalunya central i a les comarques de Barcelona, i acabaran deixant alguns ruixats, més probables que avui, especialment cap als Vallesos, cap a Osona, cap al Mollanès, cap al Bages, també a l'Anoia. I ja entrada la tarda, aquests núvols aniran viatjant més cap al sud. La mar estarà bastant remenada amb vent de xaloc, encara provençal, cap al Cap de Creus, i més sol a l'Alt Pirineu i també a gran part de les comarques de Lleida. I aquest sol continuarà també a gran part de Catalunya, de fet, el dimecres i el dijous, temperatures sense canvis, matins frescos i tardes agradables, i només 4 núvols esquitxant el cel, d'aquells que semblen de cotó, però ben poca cosa deixaran. I això és tot. A continuació, no us perdeu l'Arlequinat, avui amb el jugador del Centre d'Esport Sabadell, Alberto Fernández. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies i que passin molt bona nit.